Un menjador on els avis dinen. I el Roger també hi dina quan ve. Què més els hi podem explicar? Aquí hi ha l'arbre de la tieta, que el va plantar fa molts anys ja, Fa també li podem dir una 7 broma, anys. que hi ha un arbre enganxat A on? a un altre arbre i que no ho és. Que no ho és? A veure, quin? Un enganxat que no ho és. Però això és una endevinalla? O és una broma? És una broma. A veure, què és això? Espera-me. Vale. Mira, fem veure que aquest Vale. no està enganxat. Aquest no està enganxat. Ah, ostres, és veritat, és que aquest arbre està mig enganxat, no? Està mig enganxat. A veure, ui, sí. Això és una broma. Perquè són germans, em sembla. Oi? No, perquè, saps què? Què? Aquest és la mama i el papa. Clar, tens raó. I aquest, mira, A veure? és Clar. el germà Clar, i el petit. clar, tens tota la Estàs raó. fent un arbre? Sí, sí, Toma-ho, perquè vegin. toma-ho, toma.